Les substàncies químiques estan presents en la majoria de productes que ens envolten i que utilitzem diàriament. Els productes utilitzats en la construcció d'edificis i per tant també presents a les nostres vivendes no en són una excepció. La toxicitat d'aquestes substàncies pot arribar a suposar un problema si no es prenen les mesures corresponents per al seu control. La qualitat ambiental interior dels edificis es mesura en termes dels efectes que produeix en la salut de les persones, i en aquest aspecte hi tenen un paper important els productes. Evidentment, els edificis no han d'emmalaltir ni provocar malestar als seus usuaris, i és per això que els productes en què es construeixen els edificis ens han de permetre gaudir d'un estat complet de benestar físic, mental i emocional. Els productes de la construcció, així com la gran majoria de productes fabricats, contenen substàncies que poden arribar a ser tòxiques tant per al medi ambient com per la salut humana. La reducció o eliminació d'aquestes substàncies és clau, d'una banda, en l'ànim de fer que els espais interiors siguin zones segures lliures de tòxics, i de l'altra, en la transició cap a una economia circular, que permeti la reutilització i el fàcil reaprofitament dels materials un cop aquests esdevenen residus. Algunes de les substàncies tòxiques més importants que podem trobar als productes de la construcció són les següents. Els compostos orgànics volàtils són uns contaminants atmosfèrics que emanen principalment de materials de construcció que contenen pintures o vernissos, així com de productes d'acabat i revestiments d'interior utilitzats en l'edificació. Els efectes que generen sobre la salut inclouen irritació nasal i ocular, mal de cap i nàusees, danys sobre el sistema nerviós central o fins i tot càncer. El formaldehid forma part de la família dels compostos orgànics volàtils. Es tracta d'un gas incolor, altament volàtil i inflamable que podem trobar tant de forma natural com provinent de l'activitat humana. Segons l'ECA, Agència Europea dels Químics, es tracta d'un producte tòxic, causant de mal de cap, marejos i trastorn del son, entre d'altres. Carcinogènic, causant sobretot càncer de gola i leucèmia. I corrosiu, és a dir, que provoca irritació de la pell, ulls i fosses nasals en concentracions baixes. Es fa servir bàsicament a resines adhesives presents a productes com la llana de vidre o la llana mineral, taulers de partícules i de densitat mitjana, catifes, pintures, vernissos o aïllants de poliestirè expandit. Els compostos orgànics persistents són substàncies químiques tòxiques, resistents a la degradació i que els podem trobar especialment en forma de biocides o en processos de fabricació. Poden estar presents en materials de construcció com tèxtils, aïllaments, equips electrònics o electrodomèstics, productes ignífugs, especialment els bromats i retardants de flama. S'acumulen en els teixits dels éssers vius, caracteritzant-se per la seva persistència i bioacumulació en el cos. Per tant, suposen una amenaça global per a la salut humana i per al medi ambient. Els antimicrobians són substàncies utilitzades normalment en diferents productes de la construcció que requereixen una atenció especial a l'hora d'evitar la proliferació de bacteris i fongs en superfícies. Els estudis realitzats demostren l'elevada toxicitat d'aquests productes sobre els humans i la seva condició de disruptors endocrins, a més de l'elevada toxicitat observada en ambients aquàtics. Podem trobar antimicrobians principalment a pintures, rajoles, catifes, superfícies sòlides, aixetes o seients de vàter. El radó és un gas radioactiu, sense color ni olor, que es produeix a partir de la cadena de desintegració radioactiva natural de l'urani. La major part del radó concentrat en l'aire interior dels edificis prové del subsòl, però cal tenir en compte que també pot emanar de determinats productes de la construcció com revestiments petris i determinades ceràmiques i formigons que contenen components obtinguts d'àrids dels quals s'emana el radó. Avui dia, el radó és la segona causa de càncer de pulmó en les persones, tot i que encara és un element força desconegut per la població. Per aquest motiu, va ser declarat com a carcinogen humà l'any 1988 pel Centre Internacional d'Investigacions sobre el Càncer. Hi ha productes que, degut a la seva toxicitat, se n'ha prohibit la seva comercialització, però que encara els podem trobar presents en els edificis existents i, per tant, calen retirar-los.
Alguns exemples són les fustes tractades amb creosota o els productes fabricats amb amiant. L'amiant és un component de molts productes de la construcció com el fibrociment, aïllants ignífugs i revestiments, entre molts d'altres. Està format per fibres microscòpiques que poden romandre en suspensió durant el suficient temps per ser inhalades. Va ser molt utilitzat en la construcció per les seves propietats imputrescibles i com a material ignífug, que li conferien unes prestacions de material etern. No obstant, l'amiant és molt perillós per la salut humana, especialment durant la seva manipulació, perquè és quan resulta més senzill que s'alliberin les fibres a l'aire. La seva inhalació pot provocar malalties com l'asbestosi o el càncer de pulmó. La salut ambiental en els productes no està contemplada en la legislació de l'edificació i el seu tractament es fa en legislacions sectorials concretes. A nivell de la Unió Europea, des de l'any 2004, quan es va publicar la Directiva 2004/42/CE relativa a la limitació de les emissions de compostos orgànics volàtils degudes a l'ús de dissolvents orgànics en determinades pintures i vernissos, existeixen valors límits d'emissió de compostos orgànics volàtils per a determinades categories de producte. Aquesta directiva va ser transposada a l'estat espanyol mitjançant el Reial Decret 227/2006, els valors límit del qual han de complir actualment tots els productes als que es refereix. Pel que fa al sector de la construcció, la Comissió Europea va publicar l'any 2011 la Regulació 305/2011, per la qual s'estableixen condicions harmonitzades per la comercialització de productes de la construcció. Aquest document descriu 7 requisits bàsics de les obres de construcció, incloent un apartat referent a higiene, salut i medi ambient. De forma específica, requereix que les obres de construcció hauran de projectar-se de forma que no suposin una amenaça per la higiene, la salut i la seguretat dels treballadors, ocupants i veïns com a conseqüència de fugues de gasos tòxics, emissions de substàncies perilloses, compostos orgànics volàtils o partícules perilloses. Aquesta regulació deixa en mans dels estats membres la fixació de requisits concrets, donant espai a la inacció o l'aplicació de mesures mínimes que no aborden el problema com és degut. La Comissió Europea ofereix la base de dades CPDS, en la qual es pot trobar la legislació relativa a les substàncies presents als productes de la construcció aplicable a cada país. Tot i que només Alemanya i Països Baixos han publicat la seva legislació a aquesta base de dades, altres països com França, el qual mencionarem més endavant, disposen des de fa anys de la legislació en aquest sentit. Pel que fa a l'amiant, l'any 2016 el Parlament Europeu va fer una proposta de resolució per a la seva eliminació a tota Europa i tímidament els diferents estats membres estan començant a regular-ne l'erradicació dels productes en els edificis existents. Espanya no destaca per ser dels primers països en tenir en compte la toxicitat dels productes de la construcció en els requeriments generals del Codi Tècnic de l'Edificació, tot i haver-lo modificat l'any 2019 per incloure el gas radó. Així doncs, correspon als prescriptors de materials apostar per la minimització de la toxicitat, seleccionant productes més respectuosos que vagin més enllà de la legislació aplicable i que compleixin amb estàndards més exigents com els que es mencionen a continuació. Tot i haver-hi certes restriccions d'obligat compliment en l'ús de substàncies tòxiques en productes com pintures i vernissos, existeixen una sèrie d'eines i recursos que permeten minimitzar molt més la presència de tòxics i contaminants a l'aire interior. El primer que caldria fer és enretirar els productes tòxics dels edificis existents i reduir al mínim els productes que poden ser bioacumulats al nostre organisme. Pel que fa a la construcció de nous edificis i a les rehabilitacions d'edificis existents, cal ser prudents i utilitzar les eines que tenim al nostre abast per escollir els productes més saludables. Les principals certificacions ambientals d'edificis tenen en compte la qualitat de l'aire interior en els seus requisits. Per complir amb aquests requisits, els materials utilitzats en la construcció dels edificis han de demostrar nivells baixos d'emissions de compostos orgànics volàtils i altres contaminants. La plataforma de materials del Green Building Council Espanya permet buscar productes de la construcció que compleixen amb els requisits necessaris per obtenir crèdits per les principals certificacions ambientals com LEED, BREEAM o Verde, filtrant pels diferents tipus d'impactes. En aquest cas, pel que fa a la qualitat de l'aire interior, trobem una llista de materials i una descripció de les seves aportacions en les diferents certificacions.
Des del gener del 2013, tots els productes de construcció i decoració comercialitzats al mercat francès han de disposar de l'ecoetiqueta referent a les emissions de compostos orgànics volàtils a l'aire interior. Aquesta etiqueta classifica els productes de la construcció en A+, A, B i C segons els resultats de les proves que mereixen les emissions de compostos orgànics volàtils i en base a la sèrie de normes ISO 17000, obtenint la classificació d'A+, els productes que gairebé no emeten compostos orgànics volàtils. L'obligació establerta a França afecta de retruc al mercat espanyol i català, ja que molts d'aquests productes també es comercialitzen aquí. La Comissió Europea ofereix la possibilitat de certificar productes més respectuosos amb el medi ambient mitjançant l'ecoetiqueta Ecolabel. Entre els seus grups de productes s'inclouen diferents productes de la construcció, entre els quals trobem pintures i vernissos d'interior i exterior. Els productes que disposen d'aquesta ecoetiqueta garanteixen continguts reduïts de compostos orgànics volàtils susceptibles de ser emesos a l'aire. Els valors màxims són significativament menors que els establerts a la directiva europea mencionada anteriorment. Mobiliari. El compliment dels requisits demostra baixes emissions de formaldehid i restricció en l'ús de substàncies tòxiques. Revestiments de fusta. En aquest cas, els productes demostren nivells baixos d'emissions de compostos orgànics volàtils i contingut en formaldehid. Tèxtils. Els tèxtils que disposen de l'ecoetiqueta Ecolabel garanteixen un ús limitat de substàncies tòxiques per a la salut i el medi ambient. Aquests tipus d'ecoetiquetes, com l'Ecolabel, la d'emissions a l'aire interior o altres, també estan disponibles com a informació addicional a les declaracions ambientals de productes de la construcció d'APCONS. A dia d'avui, segueixen existint una gran quantitat de materials de construcció que contenen substàncies tòxiques, ja sigui contaminant els espais interiors o emetent fums tòxics quan es produeixen incendis. Part del problema recau en el fet que els prescriptors de materials no disposen de suficients eines per conèixer la toxicitat dels productes. Aquest fet, afegit a la poca rellevància que la legislació actual dona a la minimització d'aquestes substàncies, suposa una necessitat urgent, alhora que un repte per a tot el sector de la construcció. Per tant, cal potenciar un entorn construït més respectuós amb la salut de les persones i del planeta, utilitzant les eines de caràcter voluntari disponibles i forçant el mercat a oferir cada cop més productes que minimitzin la presència de substàncies tòxiques perjudicials.